Nascut com a barri marítim de l'actual Arenys de Munt, s'independitzà a la darreria del segle XVI i s'acabà de fortificar amb torres de defensa contra la pirateria. En 1922 es comença la construcció del port, però va quedar interrompuda fins a 1947, quan es continua i s'acaba el 1961. Amb el Pla Especial del Port d'Arenys de Mar, aprovat definitivament el juny de 2013, s'ordenen els usos i paràmetres urbanístics per tal de desenvolupar el sistema general portuari i les actuacions futures, garantir el funcionament eficaç ordenant les diferents zones de servei portuari i millorar la seva accessibilitat i mobilitat. Al sector industrial, actualment conviuen 3 grans centres tècnics de construcció i reparació d'embarcacions ubicats al dic de Llevant: Varador 2000, Drassanes Dalmau, Tramuntana Empresarial, del grup Aresa Internacional. Al sector nàutic hi ha el Club de Pesca Mar Esport i el Club Nàutic d'Arenys, fundat l'any 1952. El sector pesquer, ubicat a la zona de ponent del port, disposa de 2 dàrsenes amb 974 metres lineals, amb totes les instal·lacions necessàries per al desenvolupament de les activitats pesqueres. Un recorregut per a visitants permet visitar la llotja i poder veure la subhasta sense interferències. Esdevé un equipament per a organitzar esdeveniments esportius, culturals, gastronòmics i socials. A nivell esportiu, es poden destacar els de triatló i regates de vela. A nivell cultural, destaquen, entre altres activitats, les visites de més de 100 escoles l'any. A nivell gastronòmic, es troben 10 restaurants. I cada any, els restauradors de tot el poble celebren el Calamarenys, amb plats a base de calamar. Així mateix, disposa d'una important bossa de 700 aparcaments per facilitar l'accés i convidar a visitar el port.